A la jornada d'ahir, ja amb 6 mànigues disputades, el Formenterer va donar la sorpresa i va remuntar fins a la 13a posició. Dijous i divendres es disputaran les darreres 6 mànigues. Amb el resultat final es decidirà quins són els 10 millors windsurfistes que participaran a la Medal Race. En dones, Marina Labau va quedar a la posició número 6 després del segon dia de regates.